cada cop la responsabilitat era més gran i més veient també el que està passant ara. I que a mi el que m'agrada molt de fer aquest espectacle, no sé si se'n pot dir espectacle d'una cosa així, és, diguem-ne que tinc com una responsabilitat civil, a part de l'artística, que normalment la tens quan fas un espectacle, si quedarà bé, si no quedarà bé, jo crec que la tinc social, no? Diguem-ne, sé que estic explicant una sèrie de coses que són importants per nosaltres i sobretot que són molt importants pels adolescents. Mira, una cosa que m'està passant molt maca és que molts pobles o ciutats que havien comprat el bolo de la Neus Català, n'han comprat un altre, perquè han decidit que s'han juntat els instituts de la zona i fan que en el mateix teatre vinguin aquests nanos de 14 anys, per exemple, fins a 17-18, perquè han considerat que, sobretot, aquests adolescents han de veure l'espectacle. Clar, per mi això és un orgull brutal i una responsabilitat a la vegada, no? I espero que vingueu tots, que vingueu tots a veure la funció.